Els consells d'Eivissa i de Formentera estan rebent enguany les transferències econòmiques més altes de la seva història per part del govern d'Espanya. És important que la ciutadania sàpiga que han rebut enguany un 20% més del que rebien fa 2 anys gràcies a que estan pujant aquestes entregues a compte com no havien pujat mai. A Eivissa, per exemple, el 2023 es rebien 23,3 milions d'euros i enguany se rebran 28,3 milions d'euros, és a dir, 5 milions d'euros més. En el cas de Formentera, la transferència passa de 2 a 2,46 milions d'euros, per tant, pràcticament mig milió d'euros de pujada. És important perquè això suposa que tant el Consell d'Eivissa com el Consell de Formentera tenen ara més recursos econòmics que mai per poder desenvolupar les seves competències, per donar un millor servei a la ciutadania. Per tant, des del Partit Socialista apel·lam en els governs tant del Consell d'Eivissa com del govern de Formentera a treballar aprofitant que tenen més recursos per donar més i millors serveis a les persones que viuen a les nostres illes.